Molt bones, nosaltres som en Gil i jo que em dic Pau i aquí us venim a presentar uns 10 reptes, aviam com us van. Ara us proposarem aquestes 10 proves que podeu fer amb material que tingueu o a casa vostra o bé pel poble i el que consisteix és en que feu una fotografia a cada una d'aquestes proves i després la pengeu a les xarxes socials i ens etiquetem. Aviam quines us surten, vale? Vinga, molta sort! Molta sort! Bueno, aquí tenim el primer repte. Consisteix en fer una mica d'equilibri en aquesta valla i aconseguir fer la foto quan tenim la posició. Vinga, som-hi, anem a fer el segon repte. Consisteix en fer un 360 cap a un costat i després cap a l'altre costat. Us recomano que poseu els braços a una banda i les cames una miqueta separades. Des d'aquí saltarem i portarem els braços al pit i el mateix a l'altre costat. Molt bé, aquí us presento el tercer repte. Consisteix en fer el pi i fer una foto quan estem totalment en vertical. Ara. Vale, aquí us presento el quart repte. Col·locarem una pilota al terra i ens hem de fer una foto fent el sergent. Aviam si podeu. Molt bé, perfecte. Anem a fer el quart repte. Si voleu us podeu ajudar amb una pilota o algun pes que ens ajudarà. Anem a baixar fins a baix al terra amb una cama i amb la mateixa cama haurem de pujar cap amunt. La fotografia la farem quan estiguem al mig, ni a base sentats que podríem fer trampa, ni tampoc quan estiguem a dalt, que no tindria cap dificultat. Pilota davant, cama estirada, baixareu fins a baix, des d'aquí us aixecareu cap a dalt. Només cal que ho feu amb una sola cama. Bueno, aquí un repte nou. Ens hem d'agafar amb una mà i aconseguir fer la foto penjats. Vinga, som-hi, amb l'últim de tots els reptes. Nosaltres el farem sobre una superfície dura, però vosaltres el podreu fer sobre la gespa o sobre la terra. Es tracta de fer una tombarella i us deixarem fer-la recta o posant primer l'espatlla. Vosaltres trieu. Mireu, una manera fàcil de fer-la és així. Col·loco la meva cama, col·loco un genoll al terra i m'acosto amb la mà. Un cop estigueu en aquesta posició, l'altra mà passarà entre la mà i la cama endarrerida, i girarem. Vinga, perfecte. Tots aquests són els reptes que nosaltres us proposem. Feu una foto, els reptes, i compartiu-los amb nosaltres. Molta sort!